Benvinguts i benvingudes un dia més al meu canal, jo sóc Simer Valenciana i avui, amb aquesta fantàstica música, vos porto la demo de Child of Light. Ahir he descarregat una miqueta d'informació mentre veiem aquestes fantàstiques imatges perquè és que la veritat que m'està impressionant només amb el principi. Com ja sabeu, sempre que he jugat una demo no vull veure res perquè vull sorprendre'm i vull esbrinar i descobrir, ¿vale? I disfrutar com penso que ho anem a fer amb aquesta aventura gràfica. El regne de Lemúria està desesperat. La reina negra ha robat el sol, la lluna i les estrelles. Assumeix el paper d'Aurora, una jove princesa de cor pur a la que han convocat al regne de Lemúria. Embarca't en una missió per recuperar les tres fonts de llum, derrotar a la reina negra i restableixer el regne de Lemúria. Així que amb aquesta introducció anem a començar. Vuela, Igniculus, amigo. El sol no puede explorar contigo. Y vos elevaos, Aurora. Que de ver el cielo es hora. El profundo pozo sombrío. Hola, somos peregrinos. Desde muy lejos venimos. Este pueblo está vacío. A saber dónde se han ido. Vale, anem a veure. Això, controlem nosaltres. Vale, il·luminem. Fixeu-vos. És fantàstic. Pareixen dibuixos d'aquarela, no? Fixeu-vos. Ah! Vale, mos movem en... Oh! Mireu els seus cabells. No fem res per aquí, no? Vale. Ah, estem carregant. Vale. Caminem. La E. Cro! Cro, cro! Ayudarle a algo. ¡Ah! Oculi. Añade Oculi al equipo para mejorar las estadísticas de los personajes. No hay Oculis equipados. Ah, mireu, es con la armadura y todo eso, ¿no? Ahí tenim varios personajes. Escollir, enrere. Mezcla Oculi para crear Oculis más fuertes. El botón crear confirma las combinaciones. Vale, entenc que és això. Vale, perfecte. Vale. Atrás. Podem clicar o podem utilitzar també el teclat, eh? Vale. Habilidades. ¡Oh! ¡Ostras! ¡Quina sorpresa! Vale, cortar. Un punto de soporte. Controlar sola criatura oscura. Defensa. Haz el doble clic para desbloquear una mejora. ¿Eso tinc? Vale, sí, ¿no? Vale, también. Luz estelar. Un destello de luz contra una sola criatura oscura. La luz es fuerte contra la oscuridad. Rayo de luz. Ataque con un 10% de probabilidad de matar a la criatura. Utilizem este. Mejora de defensa mágica. Vale, ten cost de 1. Mejora de PM. Aumenta los puntos máximos. Força, llum estel·lar, vale. En mejora de PM, vale. Força, no? Evadir, mejora de força, defensa, contraataque, molt bé, això té molt bona pinta. Millora de màgia i ja està. Vale, perfecte. Hosti, que guapo. Vale, és a dir, que nosaltres podem anar millorant el nostre personatge. Perfecte. Tirem enrere. Grupo. Ahora no son ningú. habilidades, inventario. Ah, mireu, potis. Molt bé, molt bé. Enrere, mapa, confessions. Vale, desbloquejables i tal. Salir menos, rea Windows, opcions. Vale, perfecte. Ja no puc pujar, no? Entenc que no... Epa! Podem volar.
M'acabo de quedar molt loca. Fixeu-vos. És el cabell? És que... estic flipant moltíssim. Molt bé. M'està enxissant, eh? Mireu, per ahir se pot anar. Vale. Igual algú me dirà algo. Us imagineu? Ei! Què és això? No sé com ho he fet, però m'han sortit les boletes i he recuperat vida. Bueno, he recuperat vida, crec que he recuperat punts de màgia. Mireu. Vale, he de tocar a la E. Ai, això és per tornar. Vale, això és com un rotllo el viatge ràpid, no? Perdó. Entrem així. Ho heu begut tots una mica, no? No sé per què entro, si tampoc és que hi hagi molt. Ella apareix una fada, no? Mireu. Vale. Ah, una missió? Hola, señor. ¿Sabéis si el sol o la luna están en este pozo encerrados? ¡Hurra, princesa! ¡Habéis llegado! En realidad no, ¿veis? Estoy solo otra vez. Soy un humilde hechicero. A los vecinos curo con la ayuda de mi abuelo. Hace unos días partí en busca de provisiones y a mi regreso encontré la peor de las maldiciones. Todos mis seres queridos habían desaparecido. La malvada reina, en aves, los había convertido. Existe una solución al caos que nos asedia. Necesito agua de Lethe y no tengo. ¡Qué tragedia! El pozo parece descender solo un poco. Vamos, Finn. Salta. El aprieto de Finn. Abre el inventario. No me surres, pero así, ¿no? Vale, aquí. Vale. ¿Dices que eres hechicero? Sí, princesa, y el mejor, espero. Pues bajemos a ese pozo y demuéstralo. Estupendo, Finn me llamo. Soy Aurora y no princesa. Vamos. No hay antes això de que no es princesa. Es estrany. Finn se ha unido al grupo. Qué lugar tan detestable y hace un frío insoportable. Vale, ni puc donar llum, ¿no? Entenc? Molt bé. Ah, vale, per aquí no puc passar, ¿no? Vale.
bonico. Epa. Mucho daño. Vale, vale, vale. Ostras, ojo, ¿eh? Y así vais. Ah, vale. Vale, més o menys vaig entenent com funciona. Oh, que sorpresa, ataque per detrás. Vale, un moment, perquè n'hi ha coses per aquí encara. Aquí està l'aigua. Molt bé. I això? M'agrada tocar-ho tot. Epa. Rubí en bruto. Vale. Ah, no, però sí, he baixat. Vale, vale. Baixem. Ah, és vida. Vull saber com baixar. ¿Cómo cruzar? Hay que pensar algo. ¿Os acordáis de la puerta del árbol? ¿Qué decís? No caigo. Tranquilo, déjame a mí. Proyectar una sombra. Mantén la esquerra para que no brille. Ah, fixeu-vos. Espera un momentet, casi tenim... Epa! És del rotllo que hem d'aprofitar quan surten les boletes estes per replegar-les. Molt bé. Ojo que tenim per ahir l'altre pavo. A veure. Així. Molt bé. I ara mos falta... Esta. Que estranya labor de caritat. Espero que no pase una barbaridad. Este va a l'altre costat, vale, vale. Sí, Dan, tenim quelcom. Oh! Ostres! Vale, a veure. No sé què fer. Pociones, huir, grupo, atacar... Choque. Vale. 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 Yo puc aguantar, però ell no, eh?
gestionar. A veure què tal ara. El tema és que no me posa el temps que porta aquí. Intentant entendre una miqueta el joc, vale? Ostres, de bona atur, eh? Oh. No me posa el que els queda, eh? Crec que vaig a huir perquè no sé com funciona. És que no sé com funciona i m'està costant una mica. Ah, una altra vegada no! M'he colat! Vale, anem a fugir perquè no... Vale, pots acabar amunt, per favor? Bueno, no cal que baixi. Ojo. Vale. Espera, si ja no res més. No. Vull provar la lluita, però diràs que me falta molta cosa, no? Més calma, ja ho mirarem. Vale, ojo, eh? Ay, no, no puede ser. Abo, háblame. Cro. Creo que esto me supera. ¿Tendréis vos un caramelo? Me serviría de consuelo. No, lo siento, no me gustan. ¿Nada de caramelos? Peor que esos pájaros de mal agüero. No comprendo vuestro canguelo. Este pájaro es mi abuelo. No desfallezcas, encontraremos la cura. Sí, si lo sé, me quedo en casa. Vale, avancem. Ai, això és el que se veia des de l'altre costat. Quina meravella, eh? M'agrada moltíssim. A veure, per aquí. Ahí estamos. Ai, vida, encara no m'han donat vida, eh? Ah, vale, però sí que puc anar. Vale. Elixir de luciérnaga. Vale, ojo, cuidado, perquè això, pues... tens coses que fer, eh?
I el porco este? Pocopin. Vale, si faig així puc passar... Ahí va. Bueno, ha sigut curtet, però... Ostres, ha estat intens. Mola. Bé, doncs, ha sigut breu, però la veritat és que ha sigut intens. Colors, jugabilitat, la breu jugabilitat que hem tingut. El que tenim davant de nosaltres és tot un joc de rol, estil plataforma, aventura gràfica, molt disseny infantil, és una història, a més, amb una forma d'escriure molt poètic, rítmic i amb rimes. És deduïble a l'hora de jugar i poca cosa més a dir. És la demo, com us vaig dir, i sí que és cert que el teniu ara mateix per 5,99 euros a la Store d'Ubisoft, així que si el voleu, compreu-lo perquè... Personalment, després d'haver jugat estos minutets, vos ho recomano totalment i jo segurament també me'l pillaré i el portaré al meu canal. Així que amb esta breu conclusió, me despedixo i ens veiem a la propera. Sims, adeus!